Bé, jo no sóc un home de moltes paraules, sóc persona més d'acció. Això és una acció, és una performance, que és una manifestació de contemporani, és un concepte d'espectacle, no? D'art, on es poden englobar moltes històries, moltes coses. En aquest cas, jo he volgut unificar diferents disciplines artístiques, des de les arts plàstiques, com és la pintura o com és l'escultura, que aquí doncs, intervenc jo més directament. La imatge, el vídeo, aquest vídeo està fet a partir d'imatges d'un quadre meu, però que ja l'ha muntat el meu amic Pepe Ruz, que és un gran videoartista i un bon amic meu. La dansa, has de dir que has d'agrair molt al gimnàs Gent Moderna, i en aquest cas a l'amic Sergi Huguet, el seu suport i que em va posar en contacte amb aquestes dues ballarines fantàstiques que és Jazmín Bastos i Laura Rodríguez. Bé, per una altra banda, dic que ja sabeu vosaltres la meva obsessió amb la música, la meva obsessió amb els pianos. Això representa doncs, tota una història de pianos. Als quadres n'hi ha pianos per una banda, per una altra banda ja començo a parlar de natura. Els que teniu el catàleg a mà, doncs, ja veieu una miqueta les meves inquietuds. I com poder, com deia abans, unificar totes aquestes tendències artístiques i oferir un espectacle de contemporani. Una cosa que a mi fa temps, i els que em conegueu de fa anys, em preocupa, és aquest divorci que hi ha entre l'art contemporani i la gent, o sigui, la gent normal i corrents, que sembla que no arriba, que no és accessible. Llavors, jo el que sempre he volgut és democratitzar l'art contemporani i fer arribar l'art al carrer. I no és el primer performance que faig, i els que sou amics de fa anys meus ja sabeu, no? del meu tarannà. L'única cosa a dir és agrair el vostre suport, sempre incondicional, i en aquest cas el suport a l'Ajuntament de Pallejà, que ha cregut en mi i que ha recolzat aquesta iniciativa. Ja fa temps que vam parlar amb el regidor de Cultura, Carles Olqui, i també amb el alcalde de Pallejà, José Antonio Rubio, d'aquest projecte, d'aquesta possibilitat. Ja s'hi va agradar molt. I bueno, aquí està el resultat. M'agradaria donar la paraula a l'alcalde de Pallejà, senyor José Antonio Rubio, i que ens expliqui també, no sé, què pensa del que he vist. D'acord? Moltíssimes gràcies per estar aquí. Primer, donar les gràcies, evidentment, a Diàleg Pallejà, que des del punt de vista artístic està donant un gir important a la cultura i a aquesta forma de veure aquesta cultura especial. I que, a més, ens porta a l'avantguàrdia dels moviments artístics aquí a Pallejà. Moltes gràcies també a tots els col·laboradors que hi ha hagut, evidentment al gimnàs Moderna, perquè ens ha facilitat dues persones que ens han transportat d'alguna manera amb el temps i amb la sensibilitat, però sobretot, i aquí seré molt breu d'ella, sobretot moltes gràcies per portar coses noves a Pallejà. Jo crec que hem arribat a un moment de que tot el que teníem, tot el que hem gaudit durant tota la nostra història, l'hem de continuar gaudint, evidentment, no ho rebutgem, però tampoc no tinguem por. No tinguem por a veure qüestions artístiques innovadores, vanguardistes, que estan al dia i que a més no tenen cap enveja de qualsevol exposició artística que es faci fora de Pallejà. Sí que poso un petit repte. Evidentment, que això del performance no sigui una qüestió només per a dir, d'aquelles que es diuen però no acaben d'acudir. Jo recordo un professor de dibuix, quan jo tenia 14 anys, a l'Institut de Molins de Rei, que una vegada me'n vaig posar davant d'un quadre i li vaig dir, mira, no, jo suposo que no entenc de l'art. No acabo d'entendre. I ell em va dir, fes una cosa, mira a veure si et trobes bé quan mires el quadre i llavors sabràs si el quadre és bo o no és bo. Senzillament, si contacta amb tu o no contacta amb tu. Jo la veritat és que avui m'he sentit bé. Ahir he escoltat, penso, la música
he tingut la sensació de transportar una mica, jo no sé si l'aigua és l'aigua de Granada, perquè sé que el Toni és de Granada, i el fons a vegades se'n transporta una mica, però sobretot no tinguem por. I una mica l'objectiu és, jo crec que aquestes formes, que no sé si tenen un objectiu en algun lloc, crec que aquestes formes de piano, de música, de sentiment i de sensibilitat, jo crec que haurien de trobar algun lloc aquí a Pallejà per poder-les ubicar. Moltes gràcies.